és notícia. El clúster de la biomassa de Catalunya veu en el mercat industrial una oportunitat. L'entitat, reunida al Centre Tecnològic Forestal de Catalunya, fa una aposta estratègica per fomentar el consum de la indústria per tal de compensar l'estacionalitat del mercat domèstic. El foment de l'ús de la biomassa en la indústria, que permetria desestacionalitzar el consum de biomassa, és una de les línies prioritàries en les que vol incidir el clúster de la biomassa de Catalunya. A més del mercat industrial, consideren que el mercat de les administracions públiques és una altra de les línies estratègiques que han de treballar. Ferran Garrigosa, gerent del clúster, ha explicat aquesta setmana al Centre Tecnològic Forestal de Catalunya que les administracions han de valorar els avantatges que porta la biomassa més enllà de l'econòmic, en termes de generació d'ocupació i els seus beneficis mediambientals. L'interès d'extracció de biomassa com a estratègia per a la prevenció d'incendis també va ser comentada pel cap del grup de recolzament forestal dels bombers, Marc Castellnou. El clúster ha aprofitat per dur a terme la seva assemblea en el marc d'una jornada al Centre Tecnològic Forestal de Catalunya.